Bona vesprada a totes i tots. En el context dels actes commemoratius al 25 de novembre, Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència de Gènere, hem vingut les 9 muses per realitzar la performance de poesia i il·lustració Transició de la violència masclista. Aquesta violència, malauradament, és transversal a totes i ens ha tocat de lluny o de prop. I avui volem combatre-la amb art, almenys intentar inclús servir de refugi quan tot és fosc. Perquè en la societat on vivim no sols estem en perill en el carrer, siga de dia o de nit, sinó que en casa també es poden manifestar els colps del patriarcat. En aquesta performance volem transmetre els canvis graduals que la violència de gènere comporta, des dels micromasclismes fins al feminicidi, passant per la violència verbal, física i domèstica. Però no volem acabar amb la bala més mortal del masclisme, perquè tenim el feminisme que, entre moltes coses, lluita per acabar amb la violència de gènere. I sense més dilació, comencem. Part 1. Micromasclismes. Ara que arriba l'hivern, emprens un viatge no desitjat i, quan ja no pots tornar cap enrere, estàs a la part més profunda de l'iceberg. I de sobte, notes una lleugera pressió al pit, una pressió freda a la que no li dones importància. És el primer tall de tots, i sent a les bases d'una obra aterradora, però tu sols escoltes el preludi que t'arriba com si fos una brisa càlida d'estiu, un crit llunyà de l'infern. Coacció. Cada un dels barrots que formen aquesta presó que anomenem societat. Cada pas tallat per d'un nom de dona. T'equivoques. T'equivoques. No vull agradar-te, vull agradar-me a mi. T'equivoques. No vull estar amb tu, vull estar amb mi. No vull ser teua, vull ser meua. I viure l'amor amb la meua total i absoluta llibertat. I de colp, despertes d'un llarg somni. Despertes de l'estat anestesiat que tenia una societat que a poc veus que està trencada des dels ciments. Estem encadenades i les paraules i els actes són els grillons que ens uneixen al patriarcat. Veus, escoltes i sents la quotidianitat de la vida i res encaixa. 1000 veus de lluita. M'he sentit dèbil davant d'un món ple d'injustícies. M'he trobat assaltant més de 1000 llocs per aconseguir espais. He botat tants incendis, tants colps i cànons per viure i he començat noves vides i les he vist altre cop per terra. I he hagut de tapar-me el rostre per començar la lluita. Aleshores et posseeix una ràbia que no controles i odies el món pel qual camines. Ataques. He travessat una lluita que despertava en l'interior de les dones a fer els actes de rebel·lia, llegir un llibre o fer explotar cases. He viscut en tantes vides conegudes i en totes elles he guanyat força i coratge. He guanyat valentia en cada vida que he sentit assassinada i en cada colp rebut per ser veu de dona. He sigut reconeguda per la història, però també he estat anònima, en la lluita contra una pressió exercida brutalment, amb sang que cremaven per ser ràbia continguda. Però comprens que sola no és la solució, que la lluita ha de ser entre totes, que totes les veus han de remar per fer caure el patriarcat. He vist, he escoltat i he cridat durant tants anys que no em rendix fins que no trobe veus de llibertat, perquè cada cop que ens creiem amb més igualtats hem hagut de fugir del foc, dels incendis tenyits de morat, o de tantes batalles que han acabat amb mortes i morats. Sembla que quan més ens enfortim, més ataca el masclisme, més viola, més mata, i seguim en peu, per elles, per les que no estan i per les que vindran.
però hem perdut moltes companyes, que mantenim la seva lluita present, i seguim sent moltes més, que hem après del seu testimoni i de la seva veu silenciada. Però som fortes, i hem heretat i creat les armes carregades per combatre un món que es veu com a monedes de canvi. He sigut moltes dones que han lluitat. He pres la seva força i veu, per ser elles les que demanen a crits la meva lluita d'anys i la meva força en lluitar. I he estat jo, l'ànima de flama i aigua, al seu costat. Violència. Cada paraula, cada insult, cada mirada que s'aboca sobre mi pel carrer, a casa, a les aules, al treball, a la vida. Repressió en els carrers, que deurien de ser lliures. No obstant, però, és una repressió selectiva que té com a punt de mirada les dones. Paraules vulgars que no he demanat i m'espanten, mirades lascives que em fan veure'n com un objecte que no sóc. I fa mal. Caminar y no estar segura ni de nit ni de día. Créeme cuando digo que nadie me explicó cómo vivir el dolor. El mayor golpe incendia por dentro y te buscas desesperadamente con todas y cada una de las cervezas que guardas en la nevera. Te ahogas entre tanto humo, me ciegas cada lunes, me matas cada noche. Miénteme otra vez diciéndome que me quieres. Tírame directamente desde el acantilado. Solo quiero sentir el estruendo de mi cuerpo contra el suelo. Solo quiero sentir algo. Els carrers dels pobles i ciutats són inaccessibles per al nom de dona. Una vida caminant pels mateixos carrers que controlen com vestir, com parlar, si massa maquillatge o massa poc. Uns cànons que no es poden abarcar per un sol cos. Un cos que no pot abarcar tots els cànons. Una persona sotmesa a un cos i una dona reduïda a un tros de carn. Mujer tenía que ser. Estamos buenas, buenas de rabia, por tanta comida podrida, bonito por fuera, rancio por dentro. Ya no tragamos saliva. No paso delante, a mí no me engañas. Mi culo repele miradas, ángel divino cuando sonrío, demonio al darte largas. Que no somos malas, queremos hablar, para ser oídas nos obligan a luchar. No soy machista, pero calla, ya lo has dicho todo. Ese es el juego que te delata. Vete, el odio mata. Si nos ponéis en mute, tocará vocalizar, porque solo queréis perras para apretar bien el collar. Mala mirada para la promiscua, que tú te querrías hacer. Alabos continuos al macho cabrío, que hace lo mismo y va por 100. Los micromachismos me enervan, perdonen la radicalidad. Aquí histérica al habla antes de volver al bozal. Tenemos fuerza para todo, sois lo único que pesa. Y esto ya no lo aguantamos, afuera tu grandeza. Qué raro, siendo mujer, de ti no me lo esperaba. Boca abierta, mucho asombro cuando empuñamos la espada. Marimacho, choni, pija, a mí me da igual. Tu impotencia brilla, brilla y empiezas a flaquear. Decidida y segura, no le gusta a su merced. Conducimos nuestro rumbo, mujer tenías que ser. Els crits que pensaves que eren brisa t'arriben més nítids, però sonen molt llunyans encara. El fred primer de l'iceberg comença a tallar de dalt a baix, com una carícia desgarradora. Ho acceptes, penses que no és important, penses que no és per a tant. I continues absorbida per aquell amor nostàlgic. Pero no te n'adones que estàs entrant en un camino més d'anada, que no saps què estàs fent i del que no saps ben bé si sabràs tornar. Per 2. Violència verbal i física. Despreci. Sentir que no sóc vàlida per aconseguir reptes de gran mida perquè sóc dona. Les nostres mares ens solen dir no hi ha pitjor despreci que no mostrar apreci, i tenen raó. Però amb el que no comptaven i el que no comptàvem era amb el pitjor dels menyspreus, les mirades per damunt del muscle pel simple fet de ser una dona, no voler estar amb un home o voler aplegar més alt en la feina. He despertat entre barrots.
Desperte en un grotesc paisatge de dunes en la memòria dels vius, que susciten a tornar-se neuròtic i perdre el sentit. Entre tas descosits, esguellats i cremats de la societat. Crec que m'he despullat en una nit sense lluna, on ataquen totes les pors i tots els temors. Les ànimes que volen expandir les ales per escapar del foc d'aquest món. I m'he trobat jo, ànima de vent, engaviada entre complexos i rivalitats, com ocell nat i crescut en captivitat, que s'ha donat que hi ha vida més enllà. Maltractades entre barrots ardents, he descobert l'atrocitat en què subsistim, manipulats per la mà mediàtica invisible que es trenca tot coratge per somiar. I sóc conscient que he de fer-me valdre i no creure en tot el que em diuen, em criden, perquè no sóc una marioneta del sistema ni una màscara que es posa de matinada, però admet que no sóc forta per afrontar aquesta farsa, aquest món que cau a trossos entre les cendres, una flamarada que s'ha tornat incendi i descontrolat ens fa creure que és un cruel homicidi. I què farem amb els barrots? I si els incendiem i ens acaba cremant? Quina seguretat tenim de que eixirem? I, si eixim, serà per enfrontar-nos a una realitat molt més obscura i dolenta? Estem constantment lluitant contra aquests barrots i les gàbies que ens empresonen des de xicotetes i on anem creixent mentre brollen sentiments foscos, fastigosos i erràtics. I no ens acostumem a la tristesa que generen i intentem sobreviure. Creix dins de mi. Veig passar els dies per un blister. Han passat 9 dies. Han passat 2 mesos d'un forat negre que m'encaixa en el lloc que em meresc. En la tristesa. No deixe de caure en una vida que sembla que estiga en la meua contra. He intentat ser bona, he intentat ser dolenta, he intentat viure sense sentir que tot és culpa meua. I és que, joder, no paren. Dia rere dia desapareix aquella xiqueta d'ulls grans que sempre vivia creant pel·lícules il·lusionada i vívida. Només queda un forat negre creixent a l'abdomen, pastilles escampades per terra i moltes llàgrimes acumulades al sostre. I només ens queda un forat negre, que no sabien si serveix de refugi o ens enfonsa més, dia rere dia. Et preguntes per què jo, per què a mi. No sabem per què ens ocorren aquestes coses, per molt que ens reflexionem. Dins nostre creix un dolor intermitent que deixem de vegades de costat, però no desapareix. El dolor no és físic. Estic de festa amb les amigues, ens ho estem passant molt bé. Ballem i bevem com si no hi hagués demà. De sobte, ve un amic del col·legi i ens fiquem a xerrar. És agradable recordar vells temps on tot era més fàcil. No entenc per què comença a tocar-me, jo no vull. Em diu que em vaig amb ell i amb més amics de l'infantesa. No deuria haver anat. No hi havia ningú. M'alça el vestit, em trenca les calces, jo li dic que pare, però no ho fa. Em fica els seus dits banyats en saliva alcoholitzada mentre em diu que no em resistisca. Em fa mal i plore. Vull que em solte, però em té les mans agarrades fortament. Em fa mal i plore. Note que em pega sacsons, gemega i crida en aquell carrer obscur. Em fa mal i plore. Accelera fortament i jo note com s'escorre dins de mi. Em dóna les gràcies i se'n va. Col de patriarcat, agressiu i contundent. La nostra veu trencada contra la seva legitimitat. La nostra veritat contra la seva. Un dia vaig llegir que els homes agraïsquen que demanem igualtat i no venjança. La història ens avala i es refugia, però sembla que l'oblidem. Sembla que ens obliden. Vivim en un constant tir de gràcia. Patriarcat. Motiu de la nostra coacció. Tempesta que abusa de nosaltres i ens vol submises. La nostra opressor. Mira'm als ulls. Mira'm. Què veus en aquests ulls? En els meus ulls. Mira'm bé, perquè són el reflex de tots els crits que no puc donar. Perquè seria una histèrica, una boja que no té control. Mira'm als ulls i dis-me que és mentida, que no tinc raó amb el que pense,
i dis-me-ho de veritat, com si t'anés la vida amb això. Contempla el meu rostre, les mirades tristes no voluntàries, les agressions i les violacions, les morts, i dis-me que tot és un malson. Contempla'ns com a igual i podrem trencar els barrots. I mentre et mira tot es dilueix, fer l'amor ja no és tan vívid. El que abans era una rapa al sexe es converteix en un colp. El que abans era un crit orgàsmic passa a ser una discussió contínua, males paraules. Que no és fàcil adonar-se'n d'aquesta realitat, però el que sí que és senzill és creuar la fina línia del despreci a la submissió.